Són 22 científics provenents d'arreu del món, especialistes en com afecten els residus marins sobre la vida dels cetacis, els dofins i les balenes. Durant dos dies s'han trobat a l'Hotel Termes de la Garriga per tractar aquesta problemàtica que no tan sols perjudica la vida de les espècies marines. Yo creo que es importante también poner ese punto, ¿no? Que muchas veces hablamos de conservación de la naturaleza, pero al final todos somos especies que habitamos en un mismo medio ambiente y la protección de ese medio ambiente no solamente es por la protección de los animales que viven en él, sino también de la especie humana. Són oceanògrafs, veterinaris i biòlegs marins que alerten de l'elevada presència de plàstics als oceans. També al Mediterrani, on aquest és un perill igual d'evident. El Mediterrani tienes concentración de plástico y microplástico que al mismo nivel de la concentración en los yacimientos oceánicos. La trobada que s'ha fet a la Garriga és la tercera que organitza la Comissió Internacional de Balenes.